Doncs el Rayo que començarà a mitjans de setembre, que la Lliga ja portarà una estona de rodatge i ens haurem d'enganxar a l'actualitat i el que hagi passat en aquest principi de Lliga. I ara estem començant a treballar, estem pensant idees per aquesta temporada perquè volem canviar molt i tenim idees molt bones que ara mateix precisament les estava pensant, però bé, és que és una mica secret, eh? Tenim moltes, moltes idees, però s'ha d'acabar de... Bueno, tenim moltíssimes, no? Però ara secret no ho podeu mirar. Tots els fitxatges nous, tant d'Espanyol, Barça i Madrid, tindran personatge. O tots, si no tots, la gran majoria o els més destacables, no? El que tenim una mica reticències és amb el Cesc, perquè el Cesc l'any passat vam estar-lo preparant i ja sembla que va venir el Barça, al final no va venir i tampoc ens acabem de creure aquest any que vingui. Està fitxat? No m'ho crec. Una de les novetats de la temporada és que en Cruyff i el Reixac els hem donat una mica via lliure, els hem tret del club de golf i els posem una mica a realitzar i dirigir el programa. I sabem que és un arriscat, és un experiment, però com que són dues ments molt creatives, volem veure què passa si posem al càrrec de Cracòvia a Johan Cruyff i a Carles Reixac. No, el Mourés va ser una aposta arriscada, com va ser el Copa Lliga i Champions, una va sortir bé, l'altra no tant, però ho sabíem, sabíem que podia no sortir bé com vam començar i ho vam assumir amb totes les conseqüències. I els musicals ens agraden, no els farem cada setmana, però al Cracòvia sempre n'hi ha, a vegades un cop al mes, a vegades dos o tres cops al mes, però sempre fem algun moment musical per reflectir un estat anímic, ja sigui de l'afició, d'un personatge o del que sigui. Val la pena fer alguna cançó, i no sempre té per què ser una cançó, no? O alguna cosa, alguna acció, alguna cosa del Cracòvia que acompanyi l'esprint final de la temporada que faci el Barça, no? Els èxits del Barça van bé al Cracòvia, el que fa el Mourinho va bé al Cracòvia... Bé, no ho sé, vull dir, en tot cas, passi el que passi, en l'actualitat nosaltres ens hi adaptarem i intentarem treure un humor d'això. El que està clar és que com més tensió hi hagi i com més personatges més extrems, més fàcil és treure suc i això ens passa amb el Mourinho. I aquest any un dels protagonistes de la temporada segur serà la confrontació Mourinho-Guardiola, que ja vam acabar la temporada passada fent aquest Mourinho i Guardiola vells, mirant-se al passat, doncs aquesta confrontació que sembla que va més enllà dels temps, també el Cracòvia d'aquest any tindrà presència. Sí, el Cracòvia sempre vol ser poliesportiu, tot i que a vegades és complicat i a vegades el futbol ja només cal mirar les pàgines dels diaris per veure que es menja tota l'actualitat i tot el que la gent més vol saber d'esports o més li interessa normalment és el futbol, però està clar que amb la proximitat dels Jocs Olímpics alguna cosa més poliesportiva farem també. Que el Cracòvia vagi també d'audiència el que ens dona sobretot és tranquil·litat de seguir treballant, nosaltres hem de seguir sent exigents sense mirar-nos l'audiència i ho intentem fer, de mirar el programa i valorar-lo per com és, no pel número que has fet aquella setmana, però la veritat és que poder tenir tan bona audiència et dona molta tranquil·litat de treballar molt còmode i sense cap pressió, que a vegades a la tele... Ja, a TV3 ja es treballa molt diferent que, per exemple, una televisió privada, però si a sobre tens una audiència que et deixa aquests números tan espectaculars, doncs encara millor. Esperem que el Cracòvia s'ha anat mantenint durant 3 anys amb un èxit que semblava que era difícil fer-ho i esperem que la quarta temporada, que és la que comencem ara, seguim amb aquest èxit. Comença la quarta temporada del Cracòvia i seguim aquí a TV3. Si us plau, no us el perdeu.